Bon dia, o bona nit, o bona tarda, ja no sé ni a quina franja estic. Molt bé, doncs avui continuarem amb aquesta sèrie de vídeos que parlen sobre aquestes notícies que ens estan deixant com amb un comptagotes. Quin patiment, oi, Déu meu, quina cosa, que surt cada vídeo i dius, vull tindre ja tot el reglament, ja, joder, ja, venga, muñequitos, coño, muñequitos, muñequito, uy, hola, uy, no, el cap, he perdut el cap, he perdido la cabeza, mal parido, hijo de puta, va, pues vaya, daños colaterales. Doncs això, parlarem del que ens han dit avui. Avui ha tocat el tema armes. És un tema interessant. En el vídeo anterior vam estar parlant de tipus d'unitats i en l'altre anterior, d'abans d'ahir, vam estar parlant sobre un recopilatori de coses que s'havien dit. Suposo que us posaré els links a sota o durant el vídeo tindreu llocs per clicar aquestes coses. És que no sé com va encara perquè estic a salto de mata, estic descobrint tot a tope, vinga, loco, que nos vamos. I això, doncs continuarem a veure què ens han dit avui. Avui ens han parlat d'armes, anem a veure la pàgina oficial. Molt bé, doncs aquí tenim les armes del Mundo 40.000. Serà molt curt aquest vídeo perquè parla de coses importants, però tampoc dona per un vídeo de 3 hores. Doncs aquí tenim l'exemple del perfil de les armes. Tenim un llançaflames, un Volter i un Las Cannon. Quina és la principal diferència? Que és de tipus asalto dado de 6, assalt dado de 6. Això què vol dir? Doncs això, amics meus, vol dir una cosa. Les plantilles al carrer. Les plantilles al carrer. Plantilles aquí, junt amb els còdecs, junt amb tot això. Ala, plantilles al carrer. Molava molt, que sí, que tal, que ahora te pillo 5, ahora te pillo 4, no, te pillo 4, no, te me pillas 5, no, 4, 5, 4, 5. Bueno, venga, tiramos un dado, 4 más son 5, 3 menos és 4. Joder, macho. Pues tot això al carrer. Ui, que bé, m'he quedat molt bé. No és que em desagradessin les plantilles, però bueno, tot el que sigui agilitzar. Jo, en aquesta època, que el tiempo es oro, pues vull que les coses siguin més àgils i més pràctiques. Doncs això. Després d'aquest moment de locura, tenim el llançaflames, 8 polzades, fa tants trets com un dau de 6, força 4, sense AP, sense FP, i és pot fer un damage, el D és de damage, pot fer un de mal, i que no has de tirar per impactar. El Volter, 24 posades, foc ràpid 1, ja veurem el que és això, però suposo que serà que a mitja distància pots fer 2 trets com fins ara. Força 4, no té FP, això és important, un Volter no podrà penalitzar-te l'armadura, com ja havíem dit en el primer vídeo, que hi haurien armes que et penalitzarien l'armadura. Aquí l'FP, com ja veiem amb el canó làser, té un FP de -3, això vol dir que la salvació, quan tiris per salvació, hauràs d'aplicar un penalitzador a la tirada. Per tant, si tu necessites un 3 per salvar-te, necessitaries treure, un 3 com una salvació de servo armadura o marine, voldria dir que hauries de treure un 6, perquè llavors si eres un 6, -3 fan 3, per tant, et disparen amb un canó làser i el mariner es salva a 6. Això és el que jo entenc. Si no és així, feu-m'ho saber. Però jo diria que és així, que el -3 s'aplica a la tirada. Però bueno. El canó làser, 48 polzades, pesada 1, força 9, -3 d'això, i de mal, una altra novetat és que fa un dau de 6 de mal.
Això és interessant. Aquest dau de 6, tot i això, el matís és important perquè es fa sobre una miniatura. O sigui, tu no pots agafar i dir mira, doncs faig 5 ferides, doncs me cargo 5 cruts. Una polla. Això és perquè es concentris les armes pesants contra enemics que tinguin més d'una ferida. Com per exemple el Dreadnought, que en tenia 8, o el Robot Gulliman, que tenia alguna menys, com havíem vist ja en el vídeo anterior. I això és tot. Aquí ens està explicant que és un gran canvi, no sé què, que si la abuela fuma, el sistema de FPS... Bueno, que això us ho podeu llegir perquè penso posar el link més a baix. Recordeu que els atributs poden passar de 10, pot ser una arma que hi hagi força 11, força 12, les resistències també poden ser superiors a 10, és important. I això és el que ens han dit avui. Jo no sé què fer, jo estic molt desesperat, jo vull jugar ja i que em donin ja les regles, sisplau. Vinga, va, por fi, senyores de GW, Game Workshop, venga, aquí estoy esperando la mandanguita buena. També mola, s'ha de dir, mola el sistema aquest d'anar donant-nos informació així dia a dia, provoca molt hype. Amb el grup de joc estem a tope comentant, gent que no juga tant també comentant, segurament es tornarà a reenganxar el joc, estem tots bastant a tope. A veure, esperem que quan surti el reglament doncs sí, té pinta de que s'ho han currat molt, té pinta que ho han testejat molt, que és una cosa que abans es veu que no feien gaire. No sé, jo sóc optimista, en general sóc molt optimista, i últimament aquesta gent està fent les coses molt bé. Ja sé que ho dic molt, però és que jo els últims 2 anys he flipat amb les coses que han tret, ja es veia com un canvi de xip, treien molt material, molt bo, els reglaments tenien alguna que deies, s'ho han pensat bastant aquesta gent, no? És com abans que feien unes regles que deies, esto no sirve para nada. Últimament ja apuntaven maneres, però clar, ara que han aprofitat per fer un refresh de tot, té pinta que s'ho han currat molt, que els exèrcits segurament estaran molt balancejats i... Ui, que bé m'ha quedat això, Jo volia acabar el vídeo així, però així també està bé. Bueno, doncs això, jo confio en que tindrem una bona mandanga. Tinc pensat fer vídeos de pintura, ja us ho vaig dir. Continuaré amb aquests vídeos de notícies dia a dia, aniré fent la review de lo que ha sortit. M'ho està posant molt fàcil perquè cada dia treuen una merdeta, llavors jo la comento, trec vídeo i tal dia farà un any. O sigui que aniré fent i de moment aquesta col·lecció de vídeos anirà sobre això, sobre els avançaments de la 8ena. Potser després faig una altra llista quan ja surti el reglament d'anàlisis dels exèrcits. No ho sé, tampoc en sé tant com per començar a analitzar els exèrcits, Però per agafar, comentar això, posar-li una mica de cachondeito i tal i qual, doncs sí, em ve de gust fer-ho. O sigui, aquí estem. Molt bé, doncs moltes gràcies per veure el vídeo. Si voleu donar-li el like, li doneu like. Si voleu donar-li el dislike, doneu-li també. Si em voleu dir per què li doneu el dislike, també, perquè m'agradaria saber què és el que no us ha agradat, també el que us ha agradat. Però entenc que sou pocs encara els que entreu i no sé si això anirà amunt o avall, però jo ho dic por si hay alguien al otro lado. ¿Hay alguien? Doncs això, ens veiem en el següent vídeo. També us podeu subscriure. Ojo, invento pipino, la suscripción. Sí, per estar al dia de les merdes que vaig traient. Així que jo ja he dit tot el que havia de dir, m'aniré xapant, de veure que demà què ens treuen aquesta gent i vinga, i aquí estem, tu. Moltes gràcies.